Molt bé, doncs. De res, amb molt de gust. Doncs endavant, Esbart, grup de gitanes de Bigues i Riells. Ens despedim amb aquesta peça. Endavant. Tornem picar de mans, senyores i senyors. Ha estat un plaer de compartir aquests moments amb dos grups d'Esbart de dansa. Ja tenim el futur i present del grup de dansa. Sí, senyor, moltes felicitats. Mentre ballem, somriem, no ens enfadem. És important agafar la vida amb alegria i amb aquest bon ritme. Doncs família, una altra volta i ràpidament, última i passarem. És que com que som 3 toms, com que estem de 3 toms, heu fet 2 toms. Doncs des del tercer tom, piquem fort de mans. Molt bé, doncs. Dolors, companyia, nens i nenes, senyores i senyors, moltes gràcies i per molts anys. Ràpidament, no és moment.